El comportament del consumidor és extremadament complex i difícil de predir, ja que són múltiples els factors que influeixen en el procés de decisió de compra. Malgrat que, inicialment, es pensava que aquest procés era un acte exclusivament racional, el 80% dels actes de compra responen més a motius emocionals o impulsius que a processos racionals o premeditats. Bonaria Agrupa treballa amb un model d'integració vertical complet que li permet fer arribar els seus productes directament al consumidor sense cap intermediari. És a dir, controlant tots els processos de la cadena de valor, des del naixement del bestiar fins a la seva distribució i venda directa a través dels seus propis establiments. És el que es coneix com a de la granja al plat. El grup operatiu Think Local va néixer amb l'objectiu de comunicar de forma efectiva els valors associats, la integració vertical de l'empresa, a través dels seus establiments, millorar-ne la imatge i estimulant el consum de productes de proximitat. El grup de treball l'integren les empreses Bonaria, Andreu Alimentació i l'IRTA com a centre de recerca. A l'IRTA comptem amb més de 30 anys d'experiència en l'estudi del comportament del consumidor, avaluant diferents factors que poden influir en la seva presa de decisions i en el seu comportament de compra en quant a alimentació. Aquests aspectes són, per exemple, aspectes relacionats amb el propi consumidor, com podrien ser les seves creences o les seves expectatives. El grup operatiu Think Local va néixer amb l'objectiu de comunicar de forma efectiva els valors associats a la integració vertical de l'empresa a través dels seus establiments, millorant-ne la imatge i estimulant el consum de productes de proximitat. La informació que podem trobar en l'envàs del producte, com per exemple les al·legacions nutricionals o de salut. El projecte s'ha plantejat en diverses etapes, en les quals s'han avaluat en profunditat la imatge de marca Bonaria, la percepció dels seus espais de compra, tant físics com en línia, i també tots aquells aspectes que poden influir en l'experiència global de compra. Al llarg de tot aquest procés s'han identificat diverses accions de millora que, després d'un procés exhaustiu de selecció i validació, s'han implementat en els establiments, aconseguint així un procés de cocreació amb el consumidor complet, des de la idea fins a la seva implantació. El grup operatiu Think Local és un projecte centrat en el consumidor i que té un caràcter holístic, perquè en aquest hem avaluat tant els aspectes racionals o més conscients, com els aspectes irracionals o més emocionals que el consumidor té en compte a l'hora de prendre una decisió de compra. Aquests segons, aquests aspectes més emocionals o més irracionals, els hem avaluat mitjançant mesures de neurociència del comportament, i aquestes són, per exemple, mesures de seguiment ocular, veure quin és el recorregut que fa el consumidor amb la mirada a l'hora de seleccionar un determinat producte. Hem utilitzat també electroencefalogrames per avaluar l'activitat cerebral i finalment hem combinat mesures de la resposta galvànica de la pell amb el ritme cardíac i també amb el reconeixement de les expressions facials del consumidor per recollir tota aquesta resposta més emocional. La combinació d'aquestes mesures de neurociència del comportament amb tècniques clàssiques de l'estudi del consumidor ens ha permès dissenyar estratègies més efectives de màrqueting i també alinear la imatge dels establiments Bonaria amb els valors que pretén transmetre l'empresa. D'aquesta manera aportem valor a la producció primària i fomentem també el consum de productes locals. El projecte que hem desenvolupat amb l'IRTA ens ha permès d'una manera diferent acostar-nos al client. Ens ha ajudat a conèixer quina percepció té de nosaltres i de les millores que hem anat implementant en el canvi d'imatge de les botigues, definint noves eines de comunicació que, sens dubte, s'adapten millor a les necessitats i demandes del consumidor. L'experiència ha estat un molt bon aprenentatge per tot l'equip de Bonaria.